El sector turístic i aquells que pensaven viatjar amb avió durant la Setmana Santa poden respirar tranquils. Aena i els sindicats han arribat a un acord que suposarà la desconvocatòria de la vaga que els treballadors de l'ens aeroportuari havien anunciat per protestar contra la seva privatització. Després d'unes primeres reunions decebedores per als sindicats i de 17 hores asseguts a la taula de negociació, les parts han arribat a un pacte que garanteix el manteniment dels llocs i les condicions de treball, fins i tot quan la majoria d'accions d'Aena estiguin en mans privades, així com la vigència del conveni col·lectiu actual fins al 2018. El secretari d'Estat de Transport ha valorat la importància de l'acord per al desenvolupament del model aeroportuari. Creemos que con este preacuerdo se ha conseguido una trayectoria, un momento, una expectativa y una certeza también de una paz y unas buenas relaciones y un acuerdo con los trabajadores para el desarrollo del modelo aeroportuario. La notícia ha estat ben rebuda, sobretot pel sector del turisme, que des que la vaga va ser convocada va advertir dels efectes negatius que podia tenir en la seva activitat.